Hola, bona vesprada. Jo soc Miguel del Amo Andani, president de la Societat d'Olleria. Avui estem fent el campionat especial. Hi ha molta gent, com veieu. Este campionat és la primera volta que es fa. Tenia moltes ganes de fer-lo, perquè ha faltat molta gent i és un tipus recordatori per a ells. L'hem organitzat nosaltres, el que som la gent d'Olleria. Venen a participar molta gent de tota la vall d'Albaida i d'algun lloc més junt també. I de moment, doncs res, estem molt contents perquè s'ha plenat el concurs. N'hi ha 100 coloms, una femella tots els dies, 6 proves i les coses estan així de moment prou bé. Portem 4 proves, ens queden 2, l'últim dia farem un dinar de germanor, que és el més bonic, ajuntar-se i passar-s'ho bé la gent. I res, pues, esperar que isca tot bé com a president, que no hi hagi cap problema, que no donen castig. I res més, també donar gràcies a la gent del poble que ha col·laborat, com a empreses, a l'Ajuntament, a l'alcalde, i a tota la gent que m'ha apoyat i ha vingut a participar i espero que queden molt contents. Moltes gràcies i no res més.